que fan la seva entrada a aquesta plaça. La plaça Geltrú-Negre, el Camp de Foc, acompanyats de Cabú Percussió. L'àguila simbolitza la llum, el sol, així com els aspectes espirituals. El lleó simbolitza la força i el poder. I va ser agafat com a símbol pels reis. El bateig va tindre lloc el 8 de juliol del 2006, a la seva festa major. Alguns diaris acompanyen
el griu.